Diuen que últim a incorporar-se oficialment i a partir d'aquí cadascú que consideri quin va ser el primer o el segon o vés a saber què. Avui parlarem de tot això, però mentrestant el que fem és donar-vos la benvinguda a tots i que de moment tingueu bon profit, perquè en els estants dels diferents cators, a banda del vi de la denominació d'origen Penedès i tot el que avui aquí podem trobar, podeu recollir els vostres tastos força grans, tot s'ha de dir, i després el que fa és la paleta és amorosir-la i amb aquest portador observar és un príncep. El que lliga la salsa és donar-li un oli d'oliva verge, que el que ens fa és fer la recepta uns dies abans, el dia abans, i es deixa a la nevera perquè fregui. O sigui que la salsa lliga pel cop a l'oli, no pel... documentació de la primera documentació que hi ha com a sector és un plat com a línia tot adient per tots els estómacs. Això sí que no pot fer mal a ningú. Alguna cosa més a afegir? Que som superdietètic, vaja. Bueno, afegir doncs que això, que nosaltres creiem que com a xador està molt ple. I ara doncs tenim aquí un dels